Juanito Yarzábal és la persona que més vegades ha pujat un cim de 8.000 metres. Alpinista nascut a Vitòria, actualment està acabant la segona volta de les 14 muntanyes més altes del món. Quedan cuatro, me quedan, digamos que dentro de los 14, los más bajitos, los más asequibles, excepto el Daula, el Daulagiri, però els demà ja no s'ha repetit tot. Quan un home ha tocat tantes vegades al sostre del món, sembla que siguin pocs els reptes pendents. Malgrat tot, Oyarzábal es lamenta de no ser més jove per tal de poder dur a terme aquestes assignatures. Gostaria subir-me al capitán por la nos en Yosemite, el Valle de Yosemite, ¿no? que hace una actividad y una disciplina que yo la dejé hace muchos años, lo de escalar en roca, y que me dediqué plenamente a los 8.000 i que m'olvidé de l'escalada en grandes paredes. Però Oyarzábal no ha vingut a Tarragona a explicar el que li queda per fer, sinó el que ha fet. I no cal dir que després de 28.000 coronats, el vitorià té molt on escollir. En aquest cas, els assistents a la primera de les sessions del sisè cicle de conferències de muntanya van poder descobrir de primera mà la segona ascensió d'Oyarzábal al Lhotse. Bueno, pues he venido aquí a Tarragona pues a dar una conferencia y una película sobre el Lhotse dentro de lo que es el proyecto de Juanito 2x14 por 8.000. Les dues properes sessions tindran lloc al Palau de la Diputació els dies 14 i 21 de febrer a 8:15 del vespre i aniran a càrrec de l'escalador Joan Quintana, que pronunciarà la conferència Gel Vertical, i de l'alpinista Mònica Verge, amb la conferència Encordades, l'evolució de l'escalada i l'alpinisme de les dones del nostre país. La cloenda del cicle es durà a terme el proper dijous 28 de febrer a 8:15 del vespre al refugi número 2 del Port de Tarragona i anirà a càrrec de l'alpinista tarragoní Òscar Cadiach, qui pronunciarà la conferència Hat-Trick Català 2012.